pregunta que potser que de totes, la pregunta que he estat fent tot aquests dies és i per què el so, no? Suposo que vaig consumir molt cinema, de petit, moltíssim, el videoclub i el cinema Palace, i hem passat tots els caps de setmana, entrava a les 4 de la tarda i sortia a les 10 de la nit. De sobte em vas donar compte, bueno, va sortir els estudis a l'ESCAC, de fet la clau, potser el punt d'inflexió va ser que van sortir uns estudis universitaris a Catalunya. Si l'ESCAC no hagués aparegut, jo avui en dia, no sé, seria suposo que arquitecte o no sé, i suposo que també tindria una... més desenvolupat creativament en algun altre àmbit, segur, no? Però no crec que hagués estudiat mai cinema. De fet, va ser, ho haig de dir, o sigui, literalment el meu primer dia de classe, el director de l'escola, Josep Massens, que ja està molt, que és un visionari, que va ser qui va crear l'escola de cinema, ha revolucionat el cinema en aquest país. Sense saber, bueno, sí que ho sap, perquè tampoc es va venir fa tants anys, però... Estava pensant la importància que té l'escola de cinema, he de fer aquesta pregunta, evidentment, no? La importància que té per tu l'escola de cinema i com ha marcat la teva carrera. Avui en dia estudiar cinema és una cosa, bueno, més o menys normal, o bueno, és una carrera, és una opció. S'ha normalitzat. Però abans no era una opció, eh? No. I avui en dia, pues, bueno, pues, tots els nostres telèfons tenen càmeres, no una, diverses càmeres, i micròfons, i ens expressem, no? Aprendre a llegir i escriure és un llenguatge, però el llenguatge audiovisual ja s'estudia també inclús al batxillerat, és a dir, és un llenguatge més, és que és una manera de comunicar-nos, no? I llavors, pues, això ha entrat a la nostra societat i em sembla que és bàsic que hi hagin escoles que t'ajudin a entendre, perquè pots tindre talent o no, però al final necessites entendre, que t'expliquin, ordenar-te i canalitzar la teva creativitat en funció del que pensis que t'hi això, l'escola és vital. Va haver-hi un exercici a segon de carrera, després ja, del primer exercici pràctic, després d'haver fet tota la part més teòrica, i era bàsicament amb una bobina de 30 metres, que és bàsicament uns 10 minuts, es tenia que explicar una història sense so, en blanc i negre. I a mi em va tocar una premissa que era una persecució. I me'n donava compte que anava retallant els plans i literalment doncs, anava tallant fotogrames a la moviola i finalment em quedaven plans de dos fotogrames. No? I he dit que això no pot ser. No? Estava intentant que el ritme s'accelerés i no ho aconseguia. I llavors me'n vaig adonar que faltava el so. En aquella pràctica jo vaig anar a casa i vaig agafar una música que tenia en CD, vaig gravar amb un caset, amb una música d'una pel·lícula de Polanski, i vaig ficar quatre sons una mica i una música. I el dia de la correcció me vaig carregar la bobina al projector de classe, li vaig donar play i vaig ficar el caset. I vaig fer un play així super rudimentari, o sigui, una sincronia impossible, allò plam plam. I clar, va ser un èxit, tota la classe va aplaudir, però el professor em va dir no, és que no era l'objectiu. No. I jo li vaig contestar i que és que per mi el cinema és audiovisual. I no m'ha sortit, és literalment impossible que el primer exercici fos així. I m'has donat compte que potser era el meu camí.